Bona tarda, avui hem gravat aquest vídeo per vosaltres, els que teniu el servei de les campanyes de salut. En aquest cas parlarem sobre la campanya de salut d'alimentació, pensada per implantar durant el mes d'abril, tot i que, com sabeu, aquest any les campanyes de salut no tenen un mes com a requisit previ, sinó que en realitat la podeu fer quan vosaltres estimeu oportú. El primer que trobareu dins dels materials de la campanya de salut és el pòster, en aquest cas aquest any ve en format A2, amb la icona el disseny que hem fet per vosaltres amb la campanya de salut de l'alimentació, una senyora que va comprar de forma saludable. Què més tenim? Tenim a l'attrezzo per la farmàcia, perdoneu, que és una mica gran. Una sèrie de fruits i verdures retallables perquè les pugueu penjar a la farmàcia en forma d'aeris. Una poma, la pastanaga, l'esvergínia, així, síndria, coliflor i un tomàquet i un kiwi. Us acompanya en aquest cas el fil de pescar. Aquest fil de pescar serveix perquè el pugueu passar a través d'aquestes cartolines que heu de retallar per la línia de punts i el pugueu penjar com si fos un aeri. En podeu fer 2, 3, 4, en funció de l'espai que disposeu a la farmàcia. Què més teniu? Com sempre, postals consell per entregar a pacient. La primera és sobre l'alimentació del pacient. Com és aquesta alimentació? És prou correcta? No ho és? Què podem fer per canviar-ho? I s'acompanya de com combatre l'obesitat. Alguns consells que podem donar als nostres pacients per ajudar a millorar aquesta situació de sobrepès o obesitat. Què més? Una segona postal consell amb consells per canviar la dieta del nostre pacient. Coses fàcils. Com comencem? Doncs aquí tenim una sèrie de consells també, perquè a vegades se'ns fa una miqueta de muntanya i és fàcil que tinguem aquesta eina per ajudar a veure quins són els petits canvis que podem començar a introduir en la nostra dieta. I una altra tercera postal consell, en la que donem una sèrie de consells per sentir-nos millor i en la que expliquem com funciona el plat de Harvard, aquesta recomanació dietètica que ara està molt establerta i que funciona amb el plat molt dinàmic per identificar quins són cada grup d'aliments. Què més teniu? Teniu el protocol. El protocol serveix per veure com hem d'atendre les consultes per sobrepès i obesitat a la farmàcia, amb una sèrie de preguntes claus que hem de fer als nostres pacients i quin tipus de resposta podem esperar-ne. A més, també teniu una sèrie de recomanacions bàsiques per atendre aquestes consultes en el mostrador. De vegades ens agafa una miqueta de sobte i és important que sapiguem com podem afrontar aquestes consultes de pèrdua de pes. A més, en aquest cas, la campanya de salut ve acompanyat d'un llibre. Sí, és el llibre de l'Aitor Sánchez, es diu Mi dieta ya no cogea. L'Aitor ens ha ajudat a elaborar el contingut d'aquesta campanya de salut i, a més, us proporcionem aquest llibre amb consells molt recomanables tant per al personal de la farmàcia com per als nostres pacients. Ens pot ajudar moltíssim a com hem de recomanar i com hem d'afrontar aquestes consultes per control de pes. Evidentment, també disposeu de l'attrezzo, que sabeu que aquest any són les bosses de tela. Teniu 15 unitats en cadascuna de les capses de salut, ara us en arriben 15 més, per entregar al pacient final. I, finalment, com a contingut, també tenim el contingut per a xarxes socials. Aquí teniu una sèrie de propostes per a publicar a les vostres xarxes socials acompanyades d'uns textos que podreu descarregar en aquest codi QR. Aquest codi QR us portarà a un enllaç on podreu descarregar tant les imatges com els textos. Penseu que tot això també ho tindreu disponible a campus.fedefarma.com. Per darrere, una guia sobre com implantar aquesta campanya, quins materials disposem a la capsa i quin ús n'hem de fer. Per suposat, la campanya de salut no seria completa si no l'acompanyéssim de la seva guia i aquesta guia, en aquest cas, és en format digital. L'any 2022, les guies de les campanyes de salut venen en format digital. El primer que fem és una mica posar-nos en situació, el sobrepès i l'obesitat en xifres, per veure quina és la preocupació que ens ha de derivar d'aquesta problemàtica, tant a nivell de xifres com a nivell de localització. Després comencem a parlar sobre alguns mites molt establerts sobre l'obesitat, quins són certs, quins no i per què es generen aquests mites i quina solució els hem de donar nosaltres des de la farmàcia. Més endavant trobareu
com és que que el sobrepès i l'obesitat comença a ser un problema tan important? Com s'arriba a aquesta situació? No? Què és el que ens condueix en aquesta situació de sobrepès i obesitat? I aleshores us comencem a parlar de quina seria la recomanació des de la farmàcia, no? Quina és aquella alimentació saludable que hem de recomanar en els nostres pacients. I aquí teniu una miqueta les consideracions dietètiques, concretes, no? A nivell de hidrats de carboni, proteïnes, greixos, quins s'han d'afavorir, quins altres s'han de reduir, consells també a nivell de sals minerals i d'altres elements. També com podem prevenir aquell efecte rebot o la recuperació del pes de forma ràpida en quant a després de fer aquest tractament de pèrdua de pes. I després us parlem una mica de les noves tendències. Noves tendències en alimentació. Moltes vegades haureu sentit parlar del tema dels ayunos o dejunis, no? Intermitents, o també del tipus de dietes basades en hidrats de carboni o aquelles dietes cetogèniques, no? Les dietes keto, totes aquestes coses. Finalment, us posem una sèrie d'exemples de canvis que es poden fer a nivell d'alimentació i que funcionen, no? Són petits canvis que podem fer en la nostra alimentació i que tenen repercussió en els nostres pacients que pateixen sobrepès o obesitat. Fins aquí serà tot el que contindrà la guia. Esperem que us agradi, que us serveixi d'ajuda per dinamitzar aquestes consultes per control o pèrdua de pes i ens veiem en el proper vídeo, en la propera campanya de salut. Moltes gràcies.